Estem a Viladrau, tu, zona de castanyes, de bosc, de naturalesa, un lloc que convida a fer passejades sol o en família, i que quan les acabes et pots recollir aquí darrere, a jalar aquí, al Molí de la Verita. Un lloc que està a peu de carretera, ens han dit que tenen una carta de cap de setmana, però que avui en concret, com que hi ha diverses fires senyalades, tenen una carta una mica més resumida. Bueno, veurem què hi donen aquí dintre, perquè ja tinc ganes de tastar-ho. Així que vinga, veniu amb mi, carretera i manta. Avui és un dia una mica estrany, ho dic pel restaurant. Bueno, hem preguntat perquè, clar, jo al veure això de la carta reduïda especial, l'hem preguntat aquí i m'ha dit que, clar, normalment tenen una carta que és molt extensa, que ara ens ensenya, així també podeu veure una mica doncs, a quins preus treballen i quina oferta tenen. A part de la carta, tenen un menú entre setmana de 18 euros, ja superajustat, i al cap de setmana no fan menú, només fan carta. Clar, al final aquí ara tenim 5 entrants, tenim com 5 o 6 guisadets i després tenim unes aproximadament 10 coses a la brasa, no? Hi ha, clar, són plats amanida, cos de carxofa confitada. M'ha semblat interessant tirar per les faves, perquè crec que aquí al canal no l'hem tret mai encara, faves a la catalana. Per tant, bueno, un guisat així una mica calentó, que fa fred, amb botifarra i cansalada, una mica de proteïna. Per exemple, hi havia presta rostit, capipot de cargols. He estat a punt de demanar uns macarrons a la bolognesa. Últimament està com molt de moda el tema macarrons a Instagram, sobretot el dia plates d'aquestes de violins d'alumini plens de canelons i gratinats. I he estat a punt. El que passa és que l'Àlex també m'ha dit igual és molt menú infantil, té raó. Igual els macarrons és com molt menú infantil. Però és que ara em venen de gust, Jo l'he hagut de demanar. I després una altra cosa que anava a demanar, que són canelons, jo, mira, m'estic adonant, des que tenim el canal, me n'adono que soc un fan bastant incondicional dels canelons. És una cosa que fa anys no m'agradava gens, molts cops us ho dic, i que ara cada vegada més, cada cop que els veig, la vista m'hi ve directa. També és un tema com de morbo, Aviam aquí que els canelons com són, si m'agradaran o no. Si la farsa és aquesta que és molt seca, que no m'agrada gens, o que és ben melosa i amb molta beixamel, com m'agraden a mi. Però també he decidit que no, perquè l'últim dia vaig menjar canelons, llavors, si no, al final no serà bars de carretera, serà bars de canelons. També hem de tindre en compte que aquí els preus amb aquest menú, aquesta carta reduïda, van, per exemple, els peus crec que és el més econòmic, que són 10 euros, els macarrons són 11, i ens podem enfilar fins a l'entrecot, que val 32, o els cargols o les faves, que estan, cargols 20 euros, faves 14. Si heu de tenir en compte que el halà sortirà entre 32 i 45, més el beure per persona, més o menys, per aquí van els tiros. Vaig dir que el lloc és bastant acollidor. Tota aquesta estructura de fusta, que és com aquesta espècie de cabana, ho fa maco, fa Nadal. I jo he tingut la sort, he sigut una mica faradolic, que aquí darrere tinc el foc. Tinc l'esquena calenta, que a mi això ja m'agrada. I aquest plat de faves, ja només l'olor ja fot venir gana. De fet, ens l'han servit i l'Àlex està darrere de la càmera. Diu, hòstia, quina oloret agafar. Dic, sí, tens raó. Li he servit un platillo, mira, perquè després no digueu que el pobre Àlex no menja. Té un platillo aquí perquè pugui anar catant. Mira, dies freds com avui ve de gust fer això, agafar les mans, fotre-les aquí sota i sentir l'escalfor del plat, de la sopa. En aquest cas tenim unes faves guisadetes amb una salsa ben travada, vale? Això per mi és important perquè no és una sopa, sinó que és una salsa que acompanya les faves, i després aquells detalls que per mi demostren una mica de carinyo, que és que hi ha l'orenga posat per aquí al costat del plat. L'orenga aquest sec el posen al final a l'acabar d'emplatar, que desperta una mica d'aroma. I el fet que facin això ja és una mica que s'ho miren una mica, em fa il·lusió. Quan trobes formes d'emplatar així clàssiques, fot il·lusió. Com això, una mostra de carinyo cap a la persona que ve a jalar. Jo no sé per què m'he fet la pel·lícula, no l'he fet jo sol, quan he llegit, pensava que portaria un tros de botifarra, però la porta esmicolada. Aquí ves la botifarra negra i els trossets de cansalada, és més fàcil de menjar, fa bona olor. Allà, provem la salsa primer. Molt bones, la salsa està molt i molt bé. No va ser sofregit, té un color així fosquet vermell, jo diria que portaria un punt de tomàquet, alguna espècie, alguna mica de pimentó deu portar. Després té el gust de la botifarra, també. Al guisar la botifarra dintre també es desfà i a vegades les botifarres negres porten una part d'espècies que s'acaba juntant, que per mi és la gràcia també d'aquest plat de faves a la catalana. La fava també és punyetera de coure, per et quedi bé. Aquesta... Què voleu que us digui que està bona? No es fa farinosa, no té una pell massa dura, tot i que és evident que la fava no trobaràs la pell.
tendra, guisada. A més d'aquests trossets de cansalada per aquí repartits també, estan de conya. La fava, de fet, a mi m'agrada quan és molt petita, feta amb un colador a la brasa. Si no et passat mai d'haver de pelar faves i esgranar-les, que és una feinada, però la gràcia de fer això és que pots separar-les per mides. Les més petites les podeu fer, inclús si són molt petites, les poden menjar crues, si no saltades, amb un colador, amb una botifarra a la brasa és boníssima. I també si són molt grosses, i el que us recomano és que les peleu, perquè quan més grossa és la fava també més pell fa, la pell és més dura, i per tant la notes més. En aquest cas, la fava al tamany mitjanet, més tirant potser cap a petit, que no són tan grosses. Crues aquestes serien massa heavies, serien massa grans, però en canvi així guisades al punt estan com han d'estar, vaja. Els cargols guisats és una cosa que l'important és la salsa, no ens enganyem. Cargol en si és una cosa que és bastant insípida, que la gràcia quan el fas allà és carregar-los de sal i pebre, i que la gràcia quan el fots guisat, gourmanda o de més, és que tinguin una salsa bona. Jo he anat directe a la salsa perquè això d'aquí avui, és un sacrifici pel canal, Un sacrifici per tota la gent que ens seguiu, que cada cop sou més i que estem supercontents, però no em venien gaire de gust els cargols, us ho dic en sèrio. Jo em sacrifico pel canal, demano un plat de cargols guisats i a la càrrega. Crec que avui és un d'aquells dies que ens emportarem a menjar cap a casa. Vinga, el que us deia, ha estat la salsa, una salsa així marroneta, sofregit, a mi m'ha vingut un gust ceba, tomàquet, espècies, no sé, com si em portés una picada de pa torrat. Això són coses que m'estic inventant totalment, que possiblement, igual, la ceba al tomàquet crec que sí, però la picada, mira. Igual que en el plat anterior de les faves, hòstia, salses ben trebades, salses ben lligades. Aquesta tenim una salsa, que és salsa que no és sopa, però que tampoc és super espessa, sinó que és una textura super de salsa, i que a més, tu la tastes i et provoca menjar-ne més. I l'has tastat i al cap de 2 o 3 segons, pam! Al final de la gola un punt picant, que és com han de ser els cargols, que han de ser pel meu gust, han de ser un punt picants al final. Aquell picantet, sabeu aquell picant morbós que et diu, hòstia, tornen a menjar? Però no tan agressiu com per dir, ostres, menjo un cargol ja i em foto el dinar en l'aire, és massa picant. Doncs som-hi, cargolet. Així, primer, xuclem bé la salsa. Jo ja sabeu que davant dels cargols agafo el cul al passiu i fora. Tu veig, tan tendres com han d'estar. La gràcia, jo quan era petit, els cargols, era una cosa que xupava les closques només. De nen em fotia mania, quan hi havia els cargols corrent a l'aire lliure. Just trobar-me'ls en un plat, amb aquesta textura xiclosa. I el que em dedicava era xupar les closques i tornava a plat de mon pare, els tornava a deixar, tu. O sucava pa a la salsa. Ara ja de més gran ja m'ho foto tot. El cargol és punyetero perquè costa de coure. Us explicaré el truc que faig servir jo. Primer de tot, purgar-los, que estiguin una temporada de 7 dies sense menjar, o hi ha gent que els hi posa farina, o farina i farigol i romaní, per tal que es depurin, que es purguin, perquè treguin lo brut. Després el rento, poso una pica, amb sal i vinagre, i els rasco entre ells, treuen molta bava i d'aquesta manera queden també bastant més nets. Després els aclareixes amb aigua i això ho repeteixo un parell o 3 de cops. I a mi em sap greu, però el moment de coure és el més cruel de tots. El cargol, per coure'l bé, perquè et quedi, mira, com n'he vist algun per aquí, perquè et quedi així, que és que ja surten, ja treuen el cap, els poso amb aigua freda, quantitat de sal important, vaig pujant la temperatura a poc, es va escalfant, ells van sortint, i ja quan surten del tot puges al foc i ja no hi ha marxa enrere. D'aquesta manera et queden amb el cap fora, són fàcils de treure i ens has de córrer una estona llarga, I els cargols, les coccions són de partir d'1 hora perquè quedin tendres. Ull, que no quedin massa tendres, perquè si no queden com massa desfets i això no mola. La millor manera de saber el punt del cargol és anar-lo tastant. I una cosa que faig és els bullir-los per separat i un cop els tinc cuits, llavors és quan els incorporo en el guisat. D'aquesta manera controlo més que el punt de cocció és el que jo vull i també que si acaben de treure brutícia queden aquella aigua i no queden al guisat. Això cadascú, si teniu una manera diferent de fer-ho o que us queden millor, deixeu-m'ho aquí en comentaris, que així m'ho miro, un dia ho provo i us ho comparteixo. I de mentre, mira, doncs anar jalant cargols, com aquests són un puntet picants. I el cul el deixem aquí, Fora. Jo ja us ho he avisat, ja avui, mira, m'emporto la carmanyola cap a casa perquè els cargols no he pogut amb ells, no els he pogut acabar. Però la gana té aquestes coses, que és capritxosa. I ara han aparegut aquests peus de porc a la brasa, amb all i julivert, se m'ha tornat a obrir la gana de cop, i mentre m'esperava que posessin la càmera en marxa m'he fotut un parell de patates fregides i recordo perfectament el que em va dir l'Albert Molins. Saps quina és una cosa que els esmorzadors valoren molt? No. Les patates fregides. Que siguin casolanes. Que siguin casolanes. Ja. Ell ho deia dels esmorzadors, perquè ell al final fa el tema dels esmorzadors de forquilla, que té el llibre, però els que anem a jalar por ahí s'agraeixen unes bones patates fregides, i aquestes no són bones, no, són boníssimes. Oh!
Per què són boníssimes? Anem a pams, això és un tema delicat. Jo dic que són boníssimes perquè per mi unes bones patates fregides o patates rosses hauria de ser en patata vella. Tu el que has de fer és pelar-les bé, tallar-les, primer confitar-les una mica amb oli, que no que arribi a bullir. Quan les has confitat, parar-los la cocció i després fregir-les amb abundant oli calent. D'aquesta manera et queden cruixents per fora i tendres per dins. Aquestes estan cruixents per fora, que és com han d'estar les patates fregides, han d'estar cruixents. Però alhora estan molt tendres per dintre, són dolces de nassos, són patates dolces. I li han posat sal en escames i per tant tenen aquest punt saladet i com de cruixent que tens a cada mossegada de sal. Estan boníssimes, hòstia. Ole. De locos, patates fregides de locos. Però avui venim a parlar dels peus de porc. Anem a provar els peus de porc a la brasa. Els peus de porc a la brasa penseu que primer s'ha hagut de coure, No sigueu animals d'agafar un peu cru i fotre'l a la brasa perquè no us ho menjareu. Heu d'agafar un peu, coure'l, bullir-lo, que heu de bullir una bona estona, ho podeu fer amb l'olla a pressió, i un cop cuit és quan el posareu a la brasa. Hi ha diferents maneres de fer-ho. Hi ha gent que hi posa pa ratllat, per exemple, perquè quedi en un punt com cruixent. Hi ha gent que hi posa sal i pebre. Jo soc dels partidaris de posar-hi una mica de sal i pebre. El pa ratllat està bé, el que passa és que el pa ratllat heu de vigilar, que jo us diria que no sigui massa fi, però també vigileu la distància amb la brasa, perquè si es crema el pa queda com una crosta cremada horrorosa. Per tant, s'ha de vigilar bastant. I aquí l'all i julivert. Una picada d'all i julivert, una picada, jo diria que és un refregit d'all i julivert perquè està com cuit, o inclús, igual no refregit, sinó que quan el peu està encara a la brasa el pintes amb all i julivert picat, menut amb oli, l'acabes de coure amb això, queda l'all i julivert cuit, el peu cruixent per fora, tendre per dins, i jo que no tenia gana estic salivant una altra vegada. Una mica de sal, jo. No tenen aquest punt cruixentet. Jo soc un tio que menja molt salat, llavors jo els hi posaria un puntet més de sal i pebre, però això va a gust, i és més, a la taula en tens, t'ho poses-hi fora. I la que és la millor part dels peus de porc, sense cap mena de dubte, ja siguin a la brasa o ja siguin guisats, són els ossos. És agafar, obrir-te la forquilla, això fora, i tirar de dits. Això té la gran avantatge de que tu pots menjar amb els dits i ningú et dirà res. Pots anar rostant, el concepte de rostar, meravella. Ara hem recordat d'en Pitu, de Cal Pitu, aquell de les cassoles. Si no sabeu qui és, hi ha un vídeo aquí al canal on vam anar a esmorzar allà, que el tio a la cuina té tot de cassoles, i és una mica un bufet, però a la catalana, de xup-xup. Ell deia que els peus de porc són el millor del món i que quan te'ls has acabat de menjar, que has fet això de rostar-los tots ben rostats a poc, menjant aquella part cruixenteta de la pell que queda al costat de l'os amb aquell gust de torradet excel·lent, aleshores agafes un cordill, et fots un collar com els Swarovski, diu ell. O millor que els Swarovski. Perquè el peu de porc vol que estiguis tranquil. Això no és com menjar una hamburguesa, que talles i vas fotent a tot gas. Això, està relaxat. Està relaxat, els ossets, deixar els ossos com si fossin Swarovskis. Fer un collaret, no? Un collaret, i passes un fil, i el dia de Sant Jordi li regales a la jefa. T'imagines anar amb un collar de peus de porc i vacilar més que si fossin diamants? Doncs aquesta és part de la gràcia que tenia la nostra gastronomia. Deixeu-vos Swarovski, home, mengeu meus peus de porc, amb les mans. Com a tot bon dinar, sempre hi ha espai per la part dolça, encara que estiguem a rebentar, arriba el dos, farem una cosa. Doncs no, fet dues. L'Àlex s'ha capritzat amb el xutxo, i a mi em sembla bé. Xutxo farcit de crema, amb una bola de gelat, de vainilla, entenc, i unes maduixetes, amb fruits vermells, com confitats, amb sucre o així. I això, aquesta xocolata m'ha fet tota il·lusió, perquè és Nutella, i a vegades trobar aquests records així més d'infància mola, sabors coneguts. Per cert, dels dos postres que hem demanat, la presentació m'ha semblat molt xula, com molt simple però molt elegant. Pensem amb el xuxu, una mica de gelat de vainilla, ho fotem així juntet. Està bo. Ara he trobat la crema, no la trobava. Està marcat, està com si hagués passat per la brasa o la planxa, però està fred, una qual cosa l'han passat, suposo que fa estona, els deuen tindre marcats, no sé si ho fan ells o no, però a mi el xuxu, un tema personal, sí que m'agrada una mica calentet, si es pot, perquè m'he acostumat a la moda aquesta, que hi ha últimament, de menjar xuxos a la brasa. I per tant ara, quan els veig així, i a més els veig que està com caramelitzat, el meu cervell m'enganya i diu, hòstia, això estarà calentet que està a la brasa. Bueno, en aquest cas no és dolent. Ara tampoc sé si l'han fet ells o no, el xuxo, Però bueno, és un bon postre, és llaminer, és golós, el veus, ve de gust. Tota la pinta és un gelat industrial. Amb Nutella, xuxo. Bueno, és un postre així de muntar coses, però està bo, vull dir, al final són sabors clàssics però bons. Seguim. Un clàssic, mel i mató. Perquè aquesta postre normalment tornem a lo d'abans, Són postres que el mató doncs, el compres, la mel també, les nous també, però dependrà de la qualitat que compris doncs, que el postre sigui d'una manera o d'una altra. Aquest emplatat em sembla molt senzill però també molt elegant.
com està posat. Em sembla cuidat. A vegades mola que amb poques coses poden fer això, els plats que queden macos, que queden ben presentats i que com a comensal doncs venen de gust. Aquest és un d'aquells casos on la vaixella influeix, Una vaixella fosca, així amb textura granulada, una forma irregular, doncs acompanya que el que hi posis a dintre quedi més vestit que si no si fos un plat blanc clar rodó. O sigui que tasteu, mira, de fet aquí el mató ja es veu, d'una banda sembla que tingui com la forma ja del motllo, la qual cosa indica que possiblement sigui un mató casolà ben fet, de textura és densa, és ferma, això és positiu, és bo. El mató és molt bo. Un mató bo, a mi el mató m'agrada que tingui textura, que no estigui molt aigualit, que no dessueri un cop el poses al plat. De fet, si voleu saber més del mató, tinc un vídeo al canal on vaig anar a Montserrat a fer matons de Montserrat, que ja el podeu recuperar i mireu-lo, perquè explico tot de com es fan els matons. I el que us deia, a mi a nivell personal m'agrada això, que sigui com aquest, textura ferma, que estigui una mica trencat, però que tampoc sigui un puré, que mantingui aquesta estructura. No pot demanar més. Bon mató, aquest punt làctic, al punt del fruit sec li aporta el cruixent. Jo soc un tio que m'agrada menjar el postre de músic, però incorporar el fruit sec em són així els postres i dona aquest extra de textura i em sacia una mica aquestes ganes de menjar músic. Així que tanquem molt bé el menú avui. Ja ho tenim. Mireu, ens ha costat 69,70. Recordeu que sempre que som dos que anem a halar, que hi ha el càmera, que és l'Àlex, i que també hi soc jo. Per tant, 70 euros, 35 per cap. Hem fet 3 plats, les faves, hem fet els cargols, el peu, a compartir, més els postres. Llavors seria, doncs això, de comptar que surt uns 35-40 per persona. No sé com és la carta, però al final tampoc l'hem vist. Bé, hem halat bé, la veritat. A més, aquí propet hi ha el Joaquim, que fa castanyes, que això l'anirem a veure l'any que ve. L'indret és xulo, llavors convida a fer una passejadeta per aquí a l'entorn i després per aquí a dinar. Si veniu en aquestes dates, reserveu, perquè hi havia una autèntica cua per poder seure a halar. Així que vinga, ja ho sabeu. Carretera i Manta. Sobretot, subscriu-te al canal, dona-li el like i comenta'm, digue'm a quins llocs de Catalunya puc anar a halar que tu coneguis i que trobi cosa bona i una mica de salsa. Vinga, ens veiem a la propera. Tu cada dia menges això, Antoni, em sembla a mi, Després anies a veure el metge, et dirà que tens àcid úric i no sé què. D'aquí cap al metge, no? Ja tens raó.